vaig tenir la sort de poder venir a aquesta casa on en Pitarra va viure i escriure la seva obra. I ha sigut un privilegi per mi poder recuperar i deixar la casa com ell la tenia, quan ell hi vivia, i tornar aquí tot el que va sortir d'aquí. Pitarra era escriptor i era rellotger, que el va heredar la rellotgeria del seu oncle. I ell va viure aquí fins al 1889. A partir del gener de l'any 90, en Pitarra es va vendre la rellotgeria perquè ell patia del cor i va anar a viure al Teatre Romea, que era propietari. Va fundar el primer teatre, el Teatre Odeon del carrer Hospital. Se li va quedar petit i va fundar el Romea actual, l'any 1860. Allà es va representar unes grans obres de teatre perquè en Pitarra va ser molt popular. El Ferrer de Tall, l'Hipotecari d'Olot... És l'escriptor que té més obres de teatre i contes i poemes publicats. Aquí, a la casa d'en Pitarra, a la part d'entrada era la rellotgeria del poeta, aquí on estem era el seu despatx, i a sota era la famosa rebotiga, on ell va fundar la primera intel·lectuals del país. Cada dia es feien tertúlies, i una vegada al mes portava un personatge important de Catalunya i se li dedicava un número de la revista La Rebotiga. El seu anagrama és l'escut de la ciutat amb un gat. Jo vaig tenir la sort de poder servir a les reunions que es van fer a l'anada a recuperar la Generalitat de Catalunya, les reunions per anar a buscar el senyor Josep Tarradellas, les reunions del senyor Jordi Pujol, el senyor Carles Santís, el Josep Maria Traginer, el Joan Redentós, aquella unió que hi havia de tots els polítics per recuperar les nostres institucions catalanes.